Nosaltres estem situats a aquell lloc des de 1872 amb el nom de Dolceria de la Colmena. Antigament, a la Cera del Davant, a l'altra banda del carrer, la baixada de la presó que es deia abans, la davallada de la presó, estava funcionant a nom de la Cala Vella perquè el propietari es deia Roset d'Ovella. Llavors, això va funcionar fins a aquest trasllat del 1872. Aquí principalment el que es feia són els carmelos que seguim fent, que són els més antics d'Espanya en aquest moment. Estan fent els volados, que tampoc no fa quasi ningú, i altres coses tradicionals com són que té tothom, perquè són els tradicionals catalans, que són els carquinolis, els pastissets, tot el que és les diades catalanes en referent a la pastisseria. Llavors al principi va funcionar només com a dolceria, que feien xarops, feien això, torraven cafè, venien sucre, venien galetes, caramels evidentment, el torró de crema, que també ja vaig fer llavors, seguim fent, i fins a l'any 27, que ho van agafar el meu avi i el seu germà, no van canviar a pastisseria, i va començar ja a vendre altres productes que el que estem fent ara. Aquest és el començament de la pastisseria. Llavors, estem en un lloc privilegiat perquè tenim clientela de casa i d'estranger, que també ens demana els productes tradicionals de Barcelona, cosa que no es poden oferir l'antic, perquè d'aquí no hi ha cap producte encara bàsic, sinó que els productes són catalans. Nosaltres hem passat tots els problemes que hi ha hagut, de la guerra, en fi, quan es va acabar la guerra ens van fer treure el cartell de la Cala Vella perquè estava en català, es va posar una multa, llavors per això es va quedar només la Colmena, perquè teníem la façana a nom de la Colmena i la baixada de la presó estava al de Cala Vella, perquè manteníem el lligam que manteníem amb l'antiga casa. Nosaltres sortim, al llarg de la nostra història, sortim reflexats en diversos llibres de gent, com per exemple el Pere Aldebert, que era un polític i escriptor, company d'Àngel Guimerà amb la política i amb la vida, i que vivia aquí al barri de Santa Maria, aquí al barri del Born. I fer un record que el 1860 es va fer una troballa d'uns cèntims al carrer i la mare els va fer tornar i li va dir que fessin comprat, a la qual cosa va dir que fessin comprat uns carmelos, però de la vella. Llavors explicava exactament quins carmelos li agradaven, els de Grosell, els de Magrana, li agradaven els carmelos vermells. És un record que està escrit a les memòries del Pere Aldebert. També el Joaquim Renart, que és un altre escriptor, és també decorador, també posa amb les seves memòries que l'any 1919, passant per l'aparador nostre, s'hi feia recordar l'olor que sortia de sota els separadors, que era una olor càlida, que era quan fèiem els carmels, i que li recordava sobre la seva infantesa, la gent que hi havia al barri, les botigues, i és un record de la ciutat d'una època. Llavors, nosaltres, principalment, ens la pastisseria, i el que més els recorda la gent són les olors. Nosaltres tenim la sort aquesta que sota els separadors hi ha els extractors, i quan produïm els carmels inundem tota la zona de l'olor del carmel que toca. Els carmels són els més artesanals que hi ha a Espanya, més antics i més artesanals, perquè es fa tot completament a mà, es tira sobre el taulell, es ratlla, es trenca a mà, s'embolica a mà, i a més tenim 16 classes, 16 tipus diferents, que això no fa tampoc quasi ningú. Tenim un públic que es fixa, que ve a buscar el carmelo d'arreu d'Espanya, que estan enamorats, que els agrada. Llavors tenim que no el podem promocionar perquè fer-los és costós, s'ha d'embolicar a mà, és un problema. Llavors no podem promocionar de cara al turisme perquè segur que el vendríem, però considerem que ens hem de dedicar a la gent d'aquí, que són els que el compren amb una finalitat, que és que està tota la vida menjant carmel. Podem parlar també dels volados, que és no una pasta, sinó que és un producte antic que es feia antigament servir per endolçar la xocolata, es feien unes barretes petites, i això hi ha un escrit que del 1800 just va haver-hi una revolta a Irún perquè van pujar el preu del volado. Aquí el 1850 també va haver-hi un confrontament amb un pastisser de París, a veure qui havia la paternitat de fer el volado. Teòricament se suposa que és el volado que devem fer nosaltres ara, que és un volado amb gust, perquè antigament només era un sucre rosat, per dir alguna cosa, que era només per endolçar la xocolata. Posteriori que s'ha fet el que fem ara, que fem el volado de taronja, llimona, de menta, de maduixa, d'anís, potser ho va fer. Llavors aquest pastisser de Barcelona va fer un pleit amb el de París i va guanyar el de Barcelona, això era el 1850. El volado ja no fa quasi ningú,
perquè antiguament es feia servir per l'estiu, només es feia a l'estiu de fet, es feia servir per l'aigua fresca, es posava al blau que es feia, potser no donava massa gust a l'aigua, vull dir, realment era una cosa que feia festa més que altra cosa, perquè el que li dona gust és menjar-se'l sense posar l'aigua, menjar tots sense. El blau és que ja ens el demana poca gent, però nosaltres seguim fent perquè és una cosa tradicional.